espera a Brussel·les perquè és notícia. L'Audiència Nacional ha arxivat la causa per delicte de terrorisme i rebel·lió contra ell i també contra Tamara Carrasco, integrants tots dos d'un CDR. Ara el cas està traspassat a un jutjat ordinari de Catalunya que determinarà si els dos investigats podrien ser responsables d'un delicte de desordres públics. A Tamara Carrasco té restringida, recordem-ho, la llibertat de moviments i no pot sortir de Viladecans. I l'Adrià Carrasco fa dos mesos que és a Bèlgica, on va marxar abans que la Guàrdia Civil el detingués. Adrià Carrasco, bon dia i moltes gràcies per atendre'ns aquest matí. Bon dia, gràcies a vosaltres. Escolta, aquestes últimes hores t'hem sentit ja en algunes entrevistes i la sensació, que a mínim jo m'he endut d'escoltar-te, és que no les acabes de tenir totes amb aquestes resolucions, no? Que ho veus positiu, però que no t'acabes de refiar exactament de què és el que pot passar a partir d'ara? Bueno, és una bona notícia, però no hem d'oblidar que en aquest país tenim gent que està a la presó pel delicte de desordres públics, que és el cas del Sasso. És veritat que ells tenen agravants, però el fet de que el cas pogués quedar amb desordres no és cap garantia de res. Clar, el delicte de desordres públics, Adrià, està castigat amb una pena d'entre 6 mesos i 3 anys de presó. Doncs això mateix. Ja. Et quedes a Bèlgica, ara com ara? Bueno, hem de veure com evoluciona el cas, però sí, de moment em quedaré aquí. Jo segueixo tinguent una ordre de cerca i captura dins de l'estat espanyol i la meva companya Tamara encara pateix unes mesures cautelars totalment aberrants i indignes. I en aquest sentit... Sí, de moment em quedo aquí, sí. En aquest sentit, què és el que us diuen els advocats? Entenc que has pogut parlar amb la Tamara Carrasco també aquestes últimes hores. És a dir, pel que fa a la teva ordre de recerca i captura, processalment, què ha de passar? És a dir, pot decaure automàticament? Continua vigent? Bueno, els advocats sempre són molt prudents, però en tot cas l'ordre de cerca ha de ser anul·lada pel jutge. No és una cosa que es faci automàticament. I per tant, com et dic, hem de veure com evoluciona i avaluar tots els factors. Però la seguretat que aquesta ordre, que el jutge ara la faci decaure, això no t'ho dona ningú en aquests moments. I el missatge de l'advocat, més enllà de ser, òbviament, prudent i cautelós, no t'orienta una mica més sobre què pot passar a partir d'ara? Home, seria el lògic. Seria el lògic que me la retiressin i que li retiressin les mesures cautelars de la Tamara, evidentment. Adrià, en quina situació, si és que la vols explicar, estàs aquí a Bèlgica, estàs treballant, tens possibilitat de quedar-t'hi el temps que fos necessari? Sí. Bueno, jo estic estudiant francès ara, intentant integrar-me a Bèlgica i bueno, vaig fent feinetes, sí. Em podria quedar aquí si fos necessari, evidentment. Entenc que, veient com ha anat tot, creus que vas prendre una bona decisió marxant en el seu moment? Totalment. Vull dir, com comentàveu, la justícia espanyola està totalment... està fora de si. És una justícia que ara es veu clarament... s'ha destapat, no?, el feixisme intrínsec que tenim en el sistema espanyol. I crec que desobeir va ser l'acció correcta. Ahir també et vaig sentir dir alguna cosa així com que el mal ja està fet, no? I que fins i tot, tots aquests mesos que han passat entre aquesta acusació i ara aquest arxivament i aquest traspàs a un jutjat ordinari, qui pot reparar, no?, moltes acusacions, fins i tot segurament en el debat públic, i penso en coses que es van dir per part de líders polítics, però també en mitjans de comunicació. No, clar, és que és una vergonya. Vull dir, ells el que juguen és... la seva estratègia és acusar-te d'algú molt greu, com seria terrorisme, i ells saben que no quedaran res. Però l'acusació ja implica tot aquest batibull, no? Vull dir, ells juguen a acusar-te d'algú molt greu i després potser no quedaran res. Això et demostra que el dia 10 d'abril que ens van venir a buscar, allò era un pur teatre, era un muntatge policial que no tenia cap mena de sentit. I ara s'ha demostrat perquè no tenen cap proves per acusar-nos de terrorisme. Adrià Carrasco, gràcies per atendre'ns. Entenc que, sobretot, molt pendent del que us pugui dir l'advocat i molt pendent de si aquesta... En tot cas, si aquesta ordre de recerca i captura el jutge que entomi ara aquest cas la fa de caure, tu tornaràs? Segurament.
Aquest segurament de què depèn? Ja et dic, és molt prematur i depèn de moltes coses encara el cas. De fet, encara no ha arribat ni al jutjat pertinent, o sigui que segurament torno. Tornes i d'alguna manera et sotmetries al procés judicial en el jutge ordinari de torn. Bueno, això, aquesta estratègia ja estaria per veure. D'acord, doncs Adrià... Vull dir, jo podria tornar i decidir no presentar-me davant de la justícia. Bueno, cal veure, és a dir, l'altra cosa és que cal veure el jutge que ho entomi si decideix que hi ha o que no hi ha desordres públics, no? Vull dir que encara pot acabar decaient més o canviar de delicte, o entenc que això ho ha d'entomar un altre jutge i mirar com ho enfoca, i entenc que la teva decisió també depèn una mica d'això. Sí, tant de bo que diuen res, que és el que hauria de ser en un país democràtic. Crec que el dret a la protesta i a la dissidència és totalment legítim i és un dret que tenim com a ciutadans i no hauria de ser perseguit en cap estat democràtic. Adrià Carrasco, gràcies, com dèiem, per atendre'ns des de Bèlgica. Tens idea, ho heu parlat, o esteu coordinats d'alguna manera? Perdona, que se m'escapa una última pregunta. Amb la Tamara Carrasco i també amb la seva defensa, si tots prendríeu una mica el mateix camí, ara mateix, o no, o va per separat? Bueno, ja et dic, no sabem gaire res encara i l'estratègia s'haurà de definir en les pròximes setmanes, però en tot cas sí que estem coordinats amb l'equip de la Tamara. D'acord, Adrià Carrasco, gràcies per atendre'ns, com deia, i bon dia. A vosaltres, bon dia. Bon dia i bona hora. Abans de tornar al